Us dono la benvinguda al vídeo en què treballarem els neologismes, manlleus i calcs. Els objectius que ens hem marcat són els següents: saber què és un neologisme i els diferents mecanismes de creació, com ara els manlleus i els calcs, conèixer els mots, les locucions i els aforismes més usats manllevats al llatí, identificar els manlleus adaptats i no adaptats més habituals, identificar els calcs més emprats. L'índex consta dels punts següents. En el primer punt treballarem el concepte de neologisme, en el segon punt treballarem el concepte de llatinisme i donarem una sèrie d'exemples, en el tercer punt treballarem els conceptes de manlleu i calc i donarem exemples de manlleus adaptats, de manlleus no adaptats i també de calcs. Després continuarem amb unes recomanacions. Després us farem un resum del contingut i per acabar donarem la bibliografia i enllaços web amb els quals hem elaborat aquest vídeo. Comencem pel concepte de neologisme. Es refereix a una accepció, paraula o expressió nova que s'adopta en una llengua. Parlarem, doncs, d'una llengua origen i una llengua d'arribada, en aquest cas el valencià. Les llengües orígens podran ser l'anglès, el castellà, el francès, l'italià. Així, per exemple, us mostrem aquesta imatge i aquestes altres. Què tenen totes en comú? Que són neologismes. La primera, per exemple, faria referència a pòdium, la segona a hall, la tercera a pizza, la quarta a futbol i la cinquena a ratolí. Aleshores, amb aquestes paraules el que nosaltres treballarem, d'una banda, són mecanismes de formació de neologismes. Tots són paraules noves en el valencià que venen a través de diferents vies. Nosaltres, per a poder obtenir neologismes, tenim diferents mecanismes. Poden ser de derivació i de composició, que no es tractaran en aquest vídeo, però sí que tractarem els manlleus i els calcs. Doncs, iniciem el primer punt sobre aquest mecanisme de producció. Tenim el concepte de llatinisme, que refereix a una expressió o construcció característica de la llengua llatina, especialment utilitzades en una altra llengua. En aquest cas, doncs, la llengua meta seria el valencià. Recordem que el valencià ve del llatí, aleshores no són llengües que estiguen massa allunyades, sinó que comparteixen, doncs, que seria la base de formació lèxica. Per tant, no és estrany que nosaltres emprem o manllevem, doncs, al llatí construccions, aforismes, mots, que tot seguit veurem, per tal d'usar-les. De vegades el que fem és que construïm eixe corpus lèxic d'acord amb les normes estructurals del llatí. Aleshores, aquests mots cal tenir en compte que a l'hora d'escriure'ls els escriurem en lletra redona, quan siguen mots, però quan siguen locucions i aforismes els escriurem en lletra cursiva o si escrivim el text a mà els marcarem amb una línia. Així doncs hem treballat en la presentació del que era el contingut la paraula pòdium, on veieu acaba en UM, una terminació doncs molt típica del llatí. Alguns exemples doncs de mots: tindríem accessi, detritus, per exemple, harmonium, tindríem ictus, tindríem libido, no libido sinó libido, tindríem linoleum, podríem destacar també la paraula tipus i no dir tip ni tipo, i vídeo. Algunes locucions: a priori, a posteriori, per exemple, ad hoc, cum laude, curriculum vitae, que estarien molt relacionades amb el llenguatge acadèmic. I després podríem tindre, per exemple, modus vivendi, rara avis. N'hi ha més, però sí hem fet una selecció. Després, aforismes. Alguns ja els coneixeu. Alea iacta est, que ho va dir César. Homen sana in corpore sano, de Juvenal. O verba volant di scripta manent, que és molt bonica perquè, doncs, tot allò que està escrit roman i les paraules, doncs, se'n volen. Aleshores, continuem amb conceptes de manlleu i calc. El manlleu, paraula que prové d'un altre sistema lingüístic o llengua origen, d'acord? Hi ha manlleus que s'adapten, com podria ser adaptar l'ortografia, la pronúncia, pot aparèixer un accent, es pot suprimir una lletra. Aleshores, per exemple, tindríem futbol, i en aquest cas ho escriuríem en redona. Després, hi ha manlleus que no s'adapten. Què vol dir això? Que els hem d'escriure en cursiva, que cal subratllar-los amb una línia si el text s'escriu a mà.
Per exemple, seria la paraula hall o pizza. O hall, com hem vist així, utilitzant aquesta línia, si ho escrivim a mà. Per què no s'adapten? Doncs en alguns casos perquè són paraules molt internacionals, que s'han introduït molt dins de la llengua i ja estan tan integrades que no cal adaptar-les. Però sí que sempre cal fer l'esforç d'utilitzar-les, si és que disposem de la paraula, doncs en valencià. La pronúncia, doncs, quan no estan adaptats aquests manlleus, cal intentar doncs, reproduir la pronúncia original sempre que els fonemes existisquen en la llengua d'arribada, en valencià, d'acord? Això és el que cal fer. Així tenim doncs, les imatges de hall i de pizza. Què és un calc? El calc és diferent, és una paraula que s'origina pel traspàs de significats, d'acord? Aleshores, entre mots de llengües diferents, basant-se en l'equivalència o la traducció o la traducció literal. Aleshores, pot haver-hi alguna excepció en aquesta paraula i, per tant, podem utilitzar-la i podem adaptar-ho. Per exemple, el ratolí. Així tenim que la forma recorda aquest ratolí, aleshores es va decidir doncs, que s'adaptara a aquesta paraula. Continuem. Manlleus adaptats. Exemples. En tenim de l'anglès, del castellà, del francès i de l'italià. I així n'hem destacat alguns, com per exemple càsting o estàndard, o l'embol, l'àmster, l'hoquei. Totes tres es van adaptar en l'any 95, es van desaspirar, per tant no direm handball, ni hàmster, ni hoquei. D'acord? Després tenim màrqueting, o mem, o show, on, com podem veure, doncs, en el cas de show hem adaptat eixa SH per una X en valencià i la W final per un diftong decreixent. Després tenim de castellà, en castellà tenim gaspatxo, manchego, mosso o polvoró, xerès. Després tenim del francès elit o perruca o reproche o rulot. I després tenim de l'italià capriccio, espagueti, gnocchi, després tortellini amb la geminada. Manlleus no adaptats. Hem d'anar en compte amb els manlleus no adaptats i hem de tenir sempre present que hem de buscar en els portals terminològics. Nosaltres us en recomanarem un, perquè pot ser que amb el temps n'hi hagi algun que s'adapte o depèn de quin portal consultem hi hagi una proposta d'adaptació o no. És un moment un poc doncs, delicat. En tot cas, si tenim dubte que no sabem la paraula equivalent en valencià, doncs si escrivim el text a mà, sempre marqueu amb una línia, això equival a una cursiva. Continuem, així tenim airbag, hall, heavy, hippie, jazz, playback, soul, per exemple, tenim bongo, mojito, pernil de jabugo, amb mayúscula, que és el nom d'origen, en francès tenim amateur, fondue, tour, en l'accepció referida a la volta o ciclista a França. Després tenim en italià allegro, crescendo, da capo, carpaccio. Sobretot en italià tenim, és que sou músics, sabreu que molts termes en italià doncs, sempre apareixen, és que estan relacionats amb la música, sempre apareixeran en cursiva. Calcs. Hem trobat alguns exemples interessants, alguns exemples que utilitzem i així us els destaquem. Llapis de memòria, per exemple, equivalent a pendrive. Estira i empeny, de push and pull device. Telèfon intel·ligent, de smartphone, ratolí de mouse, la sobrereserva d'overbooking, la síndrome del cremat, burnout syndrome, per exemple, i la tauleta tàctil, de la paraula tablet, d'acord? Després del francès, així tenim, per exemple, mestre de sala o maître, després la luneta de lunet, circuit turístic, per exemple, de la paraula tour en el context de viatges i chevreau, doncs, en el context de geologia. Doncs bé, arribem al que serien les recomanacions, com sempre, el diccionari normatiu valencià, sempre busqueu així. I si busqueu la paraula i no està adaptada, us remetrà al portal terminològic valencià. També podem buscar d'entrada el portal terminològic i buscar si la paraula està adaptada o no. I allà ens apareix en anglès, en francès, en italià. Molt interessant. Com a resum, cal recordar que el neologisme és una excepció, paraula o expressió nova que s'adapta en una llengua. Dels mecanismes de producció de neologismes solament hem analitzat els manlleus, en pot haver d'adaptats i d'altres que no ho són, i després també tenim els calcs, i per a qualsevol dubte consultem el diccionari sempre normatiu valencià i el portal terminològic valencià. Doncs bé, aquesta és la bibliografia que hem utilitzat,
I solament em queda dir-vos que us animeu a utilitzar aquestes paraules que s'han adaptat, a tindre cura quan utilitzem una que no estigui adaptada i marcar-la, doncs, sempre en una línia com quan estem escrivint un text a mà. I, com sempre, animar-vos que continuem millorant el llenguatge. Moltes gràcies per la vostra atenció.